Em plau obrir aquesta jornada organitzada per la Fundació Solidaritat UB a través de l'Observatori Europeu de Memòries, EUROM. I em satisfà veure a la universitat que esdevé un espai de debat i de reivindicació per a sectors diversos de la nostra societat. Aquest és un dels objectius de la Universitat de Barcelona, obrir les portes a la ciutadania. La jornada d'avui és la tercera que organitzem amb el títol Memòries subalternes. Fan referència a les experiències de grups socials que històricament han estat silenciats o eclipsats per discursos dominants. Enguany ens centrem en les lluites per la inclusió de les persones amb discapacitat. Durant massa temps, la veu de les persones amb discapacitat ha quedat relegada a la perifèria de la memòria col·lectiva. I amb aquesta jornada internacional volem contribuir, encara que sigui de manera modesta, a donar visibilitat a aquestes veus. A la Universitat de Barcelona seguim uns principis d'inclusió que ens han dut a impulsar i a liderar plans per oferir a tota la comunitat universitària una sèrie de serveis i assessorament a les persones amb necessitats específiques. Dins del Consell Interuniversitari de Catalunya, el CIC, som una de les universitats que promouen la igualtat d'oportunitats de l'estudiantat amb discapacitat en l'àmbit de la vida universitària, així com el professorat i del personal d'administració, per donar resposta al repte d'aconseguir una universitat plenament inclusiva. Es tracta d'organitzar respostes coherents dins el marc legal i de portar línies d'actuació aplicades en l'àmbit actitudinal, organitzatiu, curricular, d'acreditació de títols i de prestació de serveis. Promovem també estudis en aquest sentit, com és el màster en inclusió social i drets de ciutadania de les persones amb discapacitat, o la càtedra UB de la Fundació Càssia Just, Cuina Justa, d'integració de persones amb discapacitat, que vam presentar fa ara unes setmanes. Tornant a la jornada d'avui, creiem que abordar aquestes qüestions socials i d'actualitat des d'una perspectiva històrica és un exercici de reconeixement, de reparació, de com hem fet les coses en el passat o simplement com no les hem fet, amb la voluntat de fer-les millor avui. Conèixer l'evolució dels conflictes al llarg de la història, els seus motius i les seves conseqüències ens han de permetre reflexionar per mirar d'arribar a una societat més justa i igualitària. Com us deia, voldríem fer una aportació modesta, però ben argumentada, amb presentacions de persones expertes i d'activistes de la societat civil, en un debat obert amb el públic per reflexionar sobre com el passat és un recordatori contundent de les nefastes conseqüències de la marginació i de la necessitat urgent de canvi. Moltíssimes gràcies per la vostra participació. I dono la paraula al senyor Xavier López, que és el director de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies. Ara sí, no? Sí. Res, deia que seré molt breu, gràcies per donar-me la paraula, vicerectora. Jo només explicar que la Fundació és, diguem, la matriu de l'Observatori Europeu de Memòries. Per nosaltres, doncs, és una aposta important el treball que fa l'Observatori, però, si em permeteu, m'agradaria insistir en que potser una de les línies més volgudes per nosaltres és aquesta línia de treball sobre les memòries subalternes. Per què? Perquè refereixen a memòries que, com ha dit la vicerectora i com es diu en el programa, han estat sistemàticament oblidades, però també perquè els col·lectius als quals es refereixen són col·lectius que sempre han d'estar reivindicant-se i sempre han d'estar lluitant. Les memòries no subalternes, per dir-ho així, doncs són memòries que estan, diria, oficialment reconegudes o que hi ha un cert consens sobre la necessitat de reivindicar-les, però en el cas d'aquests col·lectius i molt especialment de les persones amb diversitat funcional o amb discapacitat,
Doncs jo diria que és especialment rellevant, perquè qualsevol que conegui aquest col·lectiu o en formi part, doncs sabrà que la batalla que s'ha de donar per reivindicar els seus drets és contínua, és diària, és permanent. I tot i que s'avança, s'avança molt lentament i s'avança de manera insuficient, a vegades perquè les persones que en formen part puguin gaudir dels seus drets. A vegades arriba massa tard. Aquí en el programa es fa esment, ja no parlaré dels programes d'eliminació física de l'època nazi, però la Constitució espanyola fins a aquest any, 2024, parlava de les persones amb discapacitat com a persones disminuïdes, no? Lo qual és lamentable, més que lamentable, és terrible, no? Però és una mica la concepció que hi ha en el fons de, jo diria, de la nostra societat, no? Que les persones amb discapacitat doncs tenen capacitats menors. I el fet de reivindicar-ho és una lluita, com deia abans, constant, permanent, desgastant i, per tant, especialment valuosa i, per tant, especialment necessària de reivindicar. Passa també amb les altres memòries subalternes que hem treballat, no? La de les persones LGTBI, les persones d'ètnia gitana, i passarà amb altres col·lectius, però amb el de les persones amb discapacitat jo crec que és especialment rellevant i, per tant, doncs ens estem molt contents de poder organitzar això i que sigui no una qüestió puntual, sinó que tingui continuïtat. Per tant, doncs moltes gràcies per assistir i una mica, doncs, diria jo, encoratjar tothom a continuar treballant amb aquesta línia i amb aquesta línia de reivindicació de la memòria de les lluites d'aquest col·lectiu que, com deia abans, és una lluita permanent i insuficient sempre els resultats que s'obtenen, perquè malauradament van per darrere de les necessitats i per tant especialment necessària. I ja està, moltes gràcies. La paraula, senyor Oriol López, que és el coordinador de l'Observatori Europeu de Memòries. Gràcies, vicerectora. Jo, molt breument, més que res, agrair a tots els participants de la jornada d'avui, començant pel públic, que espero que puguem establir un intercanvi de punts de vista i fer una mica de debat, a totes les ponents, les que venen de fora, i els ponents de la casa, diguéssim, els ponents locals, gràcies a Efren Carbonell, que ens ajuda molt en l'organització de la part més local de la jornada, a tot l'equip, la Fernanda, l'Àngels, l'Andrea, el Pau, el David, a l'equip tècnic, les intèrprets, i bé, tal com deia la vicerectora, som molt conscients de que l'aportació d'avui és modesta, és molt modesta, però sí que després, veient una miqueta en l'àmbit en el que treballem nosaltres, la memòria històrica, la memòria col·lectiva, la memòria democràtica, tampoc hi ha tantes institucions que abordin aquestes qüestions, les memòries subalternes, que li hem posat com a títol una miqueta que enganxi, no? I bé, no ho diem amb ànim ni de treure pit ni de marcar el camí per a ningú, sinó que ho diem gairebé com una crítica constructiva del que deia el Xavier, no? També, que és necessari donar visibilitat a aquestes veus que potser no han estat, potser no, segur, no han estat mai ben representades. I des de la universitat el que sabem fer millor és això, compartir el coneixement i crear espais de debat. Per tant, us animo a contribuir amb la vostra aportació, amb els vostres pensaments, tant pel matí com per la tarda. Moltes gràcies a totes.